Antoni, vinga. Comença la poesia segona. Us llegiré un poema del Roc Casagran que es diu Llengua, que també dintre de tot, doncs, com que el tenim una mica fotudeta, em sembla que és adient. Quan ja només ens comprenguin els fòssils i ens calgui anar-se al bon dins per trobar qui usi els mateixos mots per a dir la vida, l'ombra del mar, l'olor de la infantesa, quan solament els llibres amagats al soterrani polsós d'una ermita sentim el frec del so familiar de tro, cadira, llençol, carquinyoli, serà llavors que alçarem monuments a la llengua ancestral de la reserva, al parlar mític que ens va fer qui som. Serà llavors que entendrem la desídia que ens va guiar al barranc, que el tant se val ens va portar de pet al massa tard. Roc Casagran i l'Antoni. A veure, aquest, com que és bastant adient, m'ha arribat a les meves mans per casualitat, justament quan va dir el Josep que es faria poesia, i dic, ostres, aquest és molt interessant. És d'una persona particular. Diu, a un enemic de ma llengua. En català em va fer una santa dona la primera carícia maternal. En català em contà rondalles l'avi assegut a l'escó en la llar pairal. En català diguesses amoret la que avui és mestressa del meu cor. En català em donà l'adéu al pare quan li extingí la llum dels ulls la mort. En català han sigut tendres i dolces les primeres moixanes del meu fill. I ara del català vols que en renegui? No ho aconseguiràs pas, no hi ha perill. Jo sento i penso en català i voldries que una estranya llengua m'expressés? Un jorn fos nostra parla esclavitzada, però aquells temps no tornaran mai més. Josep Burgàs. És de Josep Carner, del 1918. Forma part de la seva obra Bella terra, bella gent, bé en bé alta. Diu, Déu nos do la gosadia de la sang independent i aquesta ànima difícil i aquest llavi malcontent. El corcó que posi ales es fa estel al firmament. Ah, en la fosca, pel guiatge de la sola il·lusió, caminar sense sendera i varar sense timó, estimar sense estimada i servir sense senyor. No hi fa res que solitaris fem la via pels afraus. Els afraus són passos difícils estrets entre muntanyes. No hi fa res que solitaris fem la via pels afraus. Conspirem enmig de núvol. S'emmiralla els gorgs suaus, fins i tot, abans de vestir-lo, un vell ordre de palaus. Vindrà un dia que nosaltres serem lluny, sota l'oblit. Hi haurà amors en cases noves i rosers en cada empit i gent dolça que mediti els secrets de l'infinit. Però mentre l'enyorada viu secreta i viu gement, Déu nos do fer-li seguici, cor ardit, braç amatent, una pedra a la bassetxa dins el vent. La bassetxa és l'eina que amb una corda pot projectar algun objecte a llarga distància. Déu nos do fer-li seguici, cor ardit, braç amatent, una pedra a la bassetxa dins el vent. Josep Carner, oi? Voldria llegir un poema de Biel Mesquida dintre el seu llibre Carpe Momentum, que vol dir viu al moment, i que diu tot fa ull. Les realitzacions faraòniques dels depredadors, les guerres carnisseres dels estats, les mentides malignes dels usurers, les destruccions diàries de la innocència, tot fa ull. Les estratègies robòtiques del consum, el desgavell paurós de la matèria, la injustícia cruel de la desigualtat, la malaltia infecciosa del racisme, tot fa ull. Els sermons dels falsos profetes salvadors, l'assassinat quotidià i brutal de les dones, els colonitzadors que fan malbé els pobles, la infàmia de les tortures amagades arreu. Tot fa ull. La desertització sempre seguida del planeta, la fam que mata a voler vides humanes,
les fronteres que ofeguen i expulsen els migrants, els masclismes que escorxen les 1001 orientació sexual. Tot fa ull. Els bàrbars i els salvatges que criden «Viva la muerte, muera la inteligencia». Els genocides de les llengües i les cultures, els dictadors que empresonen raons i vides, els malanats que fabriquen odi per comandar. Tot fa ull. I lluitem a les totes al costat de la vida. I sabem fer de cada cosa una creació. I cridam fort que l'amor i el dolor són universals i cantar amb l'harmonia i el plaer, figures de la bellesa. Tot fa ull i sentim que la natura és l'amiga protectora i fiable i practiquem el coratge de tots els instants. I vivim en un món en què veritat i moralitat són esquarterades i l'exili és el camí dels descedarats i dels vençuts que crearen temps de llibertats. Tot fa ull i respiram, nòmades sense fites, l'alè universal. I descobrim tot de presències que volen viure i trobem tot de signes vibrants de sentits i repetim que l'amor és el més fondo de tots els lligams. Tot fa ull i sabem que una mirada pot justificar una vida i que les necessitats dels éssers humans són sagrades i que viure és fer camí cap a l'essencial i que és criminal tot el que ens desarrela i ens esclavitza. Tot fa ull. I hi ha veritat quan hi ha amor, fraternitat, bellesa i igualtat. I les coses més simples són les que estan més amenaçades. La terra, les plantes, els animals, els humans, les paraules. I per saber llegir cal saber viure i viceversa. I l'amor és el gran foc on val l'alegria de cremar-nos, amb batecs de contacte que ens cusen els cossos estimats i amb síl·labes ardides de tots els humans que canten, la lluita de cada dia i la fragilitat d'aquest tresor de mans nuades. Tot fa ull. L'amor és el que mou el cel, la lluna i les estrelles, i la tendresa és l'aire universal que anomenem solidaritat. Per la joia, la bellesa del món penetra en l'esperit. Pel dolor, la bellesa del món entra en el cos. Més que en el ser, la veritat viu en el saber, en el sabor. Saber per sentir més, sentir per saber més. Viure sempre seguit els sabors del temps, el sabor de l'instant etern. Tot fa ull, tot fa ull, tot fa ull. Biel Mesquida. I per que aquesta poesia és d'un poeta de la Franja de Ponent, concretament del Matarranya, que es diu Desideri Lombarte, i en té de molt variades, però aquesta diu sorollat, que vol dir mou-te, sorollat i poca son. Sorollat i poca son, ja s'ha acabat lo dormir. Espavila't, que si dorms, de net no en farem un dit. Sorolla't i fes soroll, i als sords fot-los un bon crit, que si et quedes com un poll, callat, banyat i arrupit, encara aniràs al roll dels pobres d'esperit. Sorolla't i fes camí, camí de la llibertat, llibertat de dir o no dir, i dient la veritat, a la nafra posa el dit. I no parlos per parlar, si parles, parla amb sentit, agre, dolç, moll o enfurit. Sorolla't, si estàs parat, te quedaràs ensopit. A veure, permeteu-me que em prengui la confiança. Crec que estic amb gent que m'estima i que m'aprecia. Per tant, me la prenc. Aquest dematí, en el grup de reflexió, no m'he atrevit a més, us he enviat una música d'un himne i una lletra, amb el pentagrama i les notes allà posades. Aquesta lletra i aquest himne està fet pel meu avi Joan Llongueras, cofundador de l'Orfeó Català i que va lluitar molt per la nostra llengua i pel país. I crec que si avui parlem de tot això, es mereix que jo, com a neta, li pugui fer això. Bé, ara si m'ho aguantes això, és que si no, no podré. Estic nerviosa, però bueno. És un himne que cada vegada va intercalant una estrofa, però aquesta estrofa jo la posaré al final, per no fer-ho tan llarg. Cantat té el sentit, però si no, no. Espera que això. Fills de la pàtria, ciutadans, germans fidels en pau i en guerra, s'és aixecat tota la terra
contra els traïdors, contra els tirans. Avant, avant, els xics i els grans, que amb més aprovi no hem de viure. Per a servir la terra lliure, breguem units sense descans. De lluny ens ve aquesta parla, la nostra llengua catalana, que en un sol clam ens agermana, del Rosselló fins a Guardamar. Siguem-hi tots, com a titans, per l'avenir de nostra terra. El jou antic ja no ens aferra. Obrim el cor i obrim les mans. Lliure la mar i els munts i els plans, i l'esperit que ens mou i ens guia. Volem tenir, ara i tot dia, els pobles lliures per germans. Som catalans. La nostra pàtria és Catalunya, som catalans. Bon dia a tothom. Jo he triat un poema sentir. Això vol dir no deixem de sentir. És de Quim Ponsa. Us demanem que no sentiu, millor escolteu. Que si escolteu llavors sentiu. Que si aplaudiu sigueu un plaer. Que si us plau sigueu rebels. Si us rebel·leu sigueu dempeus. Sigueu dempeus o bé asseguts sentint o tan sol escolteu les vostres veus recitant versos que no són meus, que seran teus. Perquè dels mots en som hereus i tan sols cal dur-los al lloc, en aquell lloc que fa sentir tot el que escolteu i fa florir. Tot el que escolteu i fa florir de les rebel·lies que tots els dempeus podem sentir. I després he triat un del Joan Brossa perquè visco a aquesta plaça. El millor poema diu: mentre el meu amor vigila les cantonades, pinto amb espai vermell amb una paret. Visca els països catalans! I després he posat una cosa especial, jo no soc poeta. La meva llengua materna és castellana. Ara no sé per què la Constitució espanyola volen suprimir una llengua on he nascut, catalana. La llengua materna és una transmissió de cultures. Estem farts de la Constitució espanyola que encara no ha demanat perdó per al cop d'estat que va fotre el 1936. Espera, que m'he deixat aquí alguna cosa. Bueno, i especialment encara estem patint. Estem al mateix lloc. Independència ja! Ho dic per al poble que et volen dir. Independència ja! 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 Ah, molt bé! Visca Catalunya! Lliure! Visca la terra! Lliure! Visca la República Catalana! Visca! I visca la gent de la plaça! Visca!